Popeye el Patriota. El 4 de juliol. Ei, què passa aquí? Coet atòmic. Però per què ens prens la diversió, tiet Popeye? Avui és 4 de juliol. Escolteu-me, nens, els focs artificials són perillosos. Vull que tingueu un 4 de juliol sa i segur, res més. A qui li interessa ser sa? I qui vol estar segur? Un moment, nanos. Anem a jugar tranquil·lament. Anirem vosaltres. Sí, vine, tiet Popeye. Anem a jugar a beisbol. Així m'agrada, nois. Som-hi. Prepareu-vos pel famós llançament. Atenció, ara. Has fallat. Vinga, busquem els focs artificials per divertir-nos de veritat. Espereu-vos, nois. Aquestes salsitxes estaran a punt d'aquí un moment. Vespes! Pugeu al cotxe, xicotets. Anem a fer una volta al camp. Fantàstic, tiet Popeye. Doncs pugeu i anem, nois. Espero que estigueu disfrutant del paisatge. És preciós. M'han enganyat aquests murris. Quin parell. Apagueu! La casa! Ajuda't, tiet Popeye!
divertit. I més segur que els focs artificials. I tant, ja ho pots dir.